Part de control. En primer lloc es donen compte dels decrets d'alcaldia que van del número 55 de l'any 2018 al 120. Tanmateix es dona compte de les actes de la Junta de Govern, 4 actes de la Junta de Govern que van des del dia 18 de gener fins al dia 8 de febrer. Informacions diverses. Va de l'equip de govern. Endavant. Bon vespre a tothom. Bé, volia informar sobre l'inici dels pressupostos participatius de Cardedeu d'aquest enguany, per primer cop, sota el lema o sota el nom de Jo vull que Cardedeu tingui. Suposo que ho heu anat veient perquè estem fent una campanya comunicativa bastant potent. Sobretot volia informar d'algunes dates. Per una banda, que les propostes es poden fer del 12 de febrer al 12 de març, que ara mateix ja tenim 29 propostes de ciutadania. Això vol dir que va bastant bé a nivell de participació. Després comentar que la votació es farà del 18 al 31 de maig, coincidint uns dies amb la Fira de Sant Isidre, i que en els propers dies hi haurà sessions obertes informatives per ajudar la ciutadania a fer aquestes propostes i per resoldre dubtes. Aquestes sessions informatives, que són obertes a tothom, hem intentat que siguin en diferents horaris, diferents dies i diferents espais de Cardedeu per ser el màxim d'inclusives i que pugui anar tothom, que no es trobi gent amb impediments per horaris o el que sigui. I n'hi haurà una divendres 23 de febrer a les 5 a la Biblioteca de l'Escola de les Aigües, el dissabte a les 11 del matí al museu i el dimecres 28 de febrer a les 7 a la sala d'actes del pavelló. Hem intentat una aquí al centre, una al Poble Sec, una al pavelló, per també apropar-ho als barris. Afegir també que amb això, en paral·lel al procés participatiu dels pressupostos, continuem amb el COU, que serien els pressupostos participatius de juvenils, amb la partida de joventut, que aquestes propostes s'han de fer del 19 de febrer al 19 de març, amb la mateixa plataforma que els pressupostos participatius. La web és participa.cardedeu.cat, allà trobareu tota la informació, allà és on es poden fer les propostes, etc. A la Vila, també informar que a la Vila hi haurà un especial sobre pressupostos participatius i aquesta era la informació que volíem donar dels pressupostos. Després també informar del 8 de març, Dia de la Dona Treballadora. Hi ha vaga convocada pels moviments feministes i sindicats. Des d'aquí facilitarem que es pugui fer aquesta vaga. I aprofitar, ja que estem parlant del 8 de març, també per informar de que tothom que es vulgui organitzar per aquesta vaga, aquest divendres a les 6 a la Sala Sarau hi ha una assemblea oberta per dones i persones trans que vulguin participar d'organitzar aquesta vaga feminista. I també posteriorment hi haurà la presentació de les 4es jornades feministes de Cardedeu. Moltes gràcies, Isabel. Respecte a informacions diverses d'educació, comentar que un aclariment que perquè a les famílies els hi quedi clar, a Cardedeu no tenim guarderies, com s'ha comentat fa una estona, sinó tenim escoles bressol municipals i aviat, dilluns, ja comencen les portes obertes, el dilluns 26 de febrer, a l'Institut El Suí i acabarà el 21 d'abril a Can Serra. Enguany hem fet un cartell amb les portes obertes de tots els centres educatius d'aquí a Cardedeu, des de les escoles bressol fins als instituts, passant per les escoles. Els trobareu ja penjats en els diferents equipaments o en les escoles. I també afegir que la preinscripció el departament va publicar fa un parell de dies que seria després de Setmana Santa. Normalment era el mes de març, però aquest any serà just després de Setmana Santa. Per qualsevol informació ens podeu trucar o si no, en el web també hi és tota penjada. Marta, endavant. Bé, informar de diversa programació que
està al caure. Aquest cap de setmana tenim cinema infantil, la sessió de les 5 de la tarda al cinema amb la pel·lícula Coco, que és una de les pel·lícules més premiades darrerament, en qüestió de cinema infantil o per tota la família. Per altra banda, amb el Teatre Auditori Cardedeu, aquest cap de setmana hi ha teatre amateur amb una companyia de Sant Antoni de Vilamajor. El diumenge hi ha una altra edició del Febrer Musical amb la Copla Montgrins. I de cara a la setmana que ve, recomanar-vos molt l'activitat que hi ha també d'espectacle de teatre amb en Sergi López, que és Non Solum, que és un monòleg molt divertit, que també tindrem l'ocasió de comptar amb ell per dinamització de públics juvenil, lligat amb els ambaixadors culturals dels instituts d'aquí de Cardedeu. Per altra banda, repescarem el diumenge l'espectacle de cançó catalana, que és un espectacle de fet d'òpera que compta amb una soprano i un piano. Aquest espectacle ja havíem programat a l'octubre o el novembre passat, però es va suspendre tenint en compte els aconteixements que hi havia de mobilització al carrer. I abans que no ens tornem a veure aquí en un ple, doncs podrem gaudir també del Festival de Música que organitza l'agrupació coral cardedeuenca, el Ressona. Es presenta en principi, si no hi ha modificacions, el dijous dia 8 de març aquí a la Sala de les Columnes, com és habitual, i en tot cas ocuparà el festival el cap de setmana del 15 al 17 de març amb espectacles prou suculents com el de la pianista Clara Peia. I finalment també durant el que és la Setmana Santa també gaudirem d'aquí d'un any més, tercer any crec ja, del Festival d'Eibrint, que és un festival de música modal que organitza l'Associació Modal d'aquí de Cardedeu i aplega multitud de gent d'arreu del món, vull dir, de països molt diversos, aplegats aquí per unes setmanes de formació i alhora després també d'exhibició. Ben aviat no se saben dates, però sí que cal estar atent perquè ben aviat hi haurà els primers assajos i reunions de la futura colla de gitanes de Cardedeu, amb la qual cosa us en informarem i us en mantindrem informats. I en matèria de medi ambient, comentar-vos que s'està acabant ja la campanya de poda i esporga, que en alguna ocasió s'ha retirat algun exemplar de soca-arrel i que a partir del febrer es preveu la replantació dels diversos exemplars que han quedat buits. Per altra banda, també lligat amb tots els companys que estan involucrats en mobilitat, aquesta setmana s'ha iniciat la campanya de l'enquesta sobre la bicicleta, la futura bicicleta que es pot preveure al barri de l'Estalvi. Es pot respondre tant per internet, per a la pàgina web de l'Ajuntament de Cardedeu, que hi ha un bàner i un link que condueix a una enquesta electrònica, o es pot respondre també en paper amb diversos establiments, concretament les dues fleques que hi ha al barri de l'Estalvi, la fleca Puig i la fleca Rovira, a l'establiment també de la bodega de l'Estalvi o a la biblioteca de Cardedeu o a l'establiment també de dintre de l'Estalvi dedicat a les bicicletes com és el Godoy. També comentar-vos que és imminent, si no ha passat avui al final del matí, que s'instal·la una marquesina nova a la zona davant de l'estació, que dona a davant de l'estació però per l'avinguda Rei en Jaume, més que res per visibilitzar que allò és de fet una parada de nitbus que condueix fins a Sant Celoni o el transport col·lectiu interurbà per fer-lo també més visible més enllà de la senyalització vertical. També comentar-vos que amb execució de les millores del plec de verd urbà, aquesta setmana començarà la implantació del RIC, el Parc de Bellavista, a la zona del barri de Bellavista. Es tracta d'una actuació de cara a embellir també aquell parc i alhora també que és una entrada de Cardedeu i poder-lo aprofitar més també amb aquest contingut. És una actuació més lligada també amb aquestes millores, per tant no suposa directament un cost, així com també s'han fet les millores d'enjardinat de la plaça Llibertat o davant de l'estació o la rotonda, o es preveu aquesta setmana també la rotonda de l'accés sud a Cardedeu. I també és imminent que ens arribi finalment el darrer número de la revista de la Vila. En aquest cas portarà un article a fons, que és el que hi ha a l'interior de la revista, dedicat extensament als pressupostos participatius, de cara a això, de fer-los encara més participatius i explicats, i també inclou un divulgatiu al voltant dels bons hàbits en la gestió de residus domèstics, de cara a proliferar aquest tema. Ja estem per part del grup d'oposició, si volen passar o volen efectuar alguna informació per part d'ells, informació diversa, si no pregs i preguntes. Senyor Gelada, endavant. Senyor Bat. Per part del PSC, senyor Hurtado. Sí, jo voldria saber
el contracte que heu fet del pàrquing aquest dels Pinatons, l'import de lloguer que resulta. El pàrquing de l'11 de setembre, l'import de lloguer que és. Alguna cosa més? Per part de... Sí, endavant. Perdó, sobre el tema del cinema i Jan BCS, aviam, en els últims pressupostos es va passar la partida que es pagava de capítol 2 per aquest concepte a capítol 1, perquè evidentment el saber es prestava a través de personal que hauria de ser propi de l'Ajuntament. Aleshores, evidentment, nosaltres, durant aquests dos mesos, el cine continua funcionant i, per tant, imaginem que les factures cap a Jan BCS continuen pagant-se, mantenint-nos encara amb la situació irregular de no tenir contracte. Nosaltres, les nostres preguntes és contra quina partida s'imputen aquestes despeses i després desconeixem si per part de l'Ajuntament ja s'ha iniciat el procés per la incorporació de les persones que han de fer aquesta activitat. Gràcies. Gràcies. Per part del PDeCAT. Un prec més que una pregunta, no? I és referent a les jardineres que es van instal·lar fa poc al carrer Montseny, si no hi hauria per part del govern alguna altra possible solució que no fos la d'obligar els vianants a abandonar la vorera. No? Creiem que a part de l'efecte decoratiu entenem que es buscaven altres efectes, però segur que hi havia potser altres possibilitats, res més. Moltes gràcies. Rafael, si vols fer una menció al tema del Jan. Dels temes que s'han comentat, tema del cinema, senyor Quesada. Si recorda, o veig que no ho recorda, en el pressupost es va dir que es passaria no tota la partida, sinó que em sembla que eren 3 mesos es deixaven a capítol 2 i 9 a capítol 1, si no recordo malament, perquè, lògicament, com tot procés i tota convocatòria d'un lloc públic que ha de respectar la lliure concurrència, la publicitat, com segurament també sap, doncs preveiem aquests 3 mesos, primer trimestre, per poder fer aquestes gestions. Des de recursos humans ja s'està treballant en aquestes bases, amb el que han de contenir, seguint el procés, lògicament, que hi ha de convocatòria, publicacions, presentació d'instàncies, suposo que no cal que li recordi, perquè vostè també treballa a l'administració pública i està de més. Però, per tant, sobretot li recordo que vostè està preguntant contra quina partida es paguen, doncs contra la mateixa, perquè el passi era parcial, perquè aquests processos no es fan de forma automàtica en el minut 0 del dia 1 de gener del 2018. El tema del pàrquing crec que us ho vaig explicar per correu i amb alguna comissió informativa. No està signat encara, per tant no està acordat, per tant no està aprovat i per tant no està signat un conveni de cessió anticipada, de cessió gratuïta del que serien els terrenys on s'ha d'ubicar aquest aparcament. Nosaltres les boscos vam presentar, que és una mica els estudis que vam fer per veure com encaixaria allà abans de moure-ho. Hem fet una proposta de conveni de cessió anticipada, hi ha hagut diferents converses i falta l'acord final amb la propietat. Estem a l'espera d'arribar a aquest acord final. La voluntat era de fer la sessió anticipada, però suposo que aquestes propietats són de gent que sovint té persones delegades, representants i està trigant. Per tant, no ens ha de costar res si avança el conveni amb la sessió anticipada. En cas que no fos possible, evidentment el projecte també serveix per demostrar la necessitat que en té el municipi i hi haurien altres opcions com són l'ocupació directa que es van fer aquí en el seu moment també la carretera de Dos Rius, a l'alçada del polígon industrial, doncs no fa gaires anys, però preferim una entesa més amable amb els propietaris, com sembla que ha anat fent, però sí que és veritat que s'està demorant aquest acord per motius que no sabem perquè el conveni ja està detallat, està sobre la taula, fa mesos, setmanes que el tenen i estem a l'espera d'això, o d'acordar-ho, o si no aniríem per una altra opció més en la línia de l'ocupació directa per necessitat pública. El tema del carrer Montseny es va explicar sobradament, sembla que és un concepte que costa d'entendre, s'anirà explicant les vegades que faci falta. Clar, quan parlem de baixada de la vorera, és una plataforma única, la vorera és només una tipologia del paviment, en aquest sentit en una zona de plataforma única i de zona de vianants
tot és vorera, és a dir, qui té la prioritat és el vianant. És veritat que el dibuix del carrer, això és una qüestió molt tècnica, no? Quan hi ha asfalt sembla que estigui destinat al cotxe, quan hi ha panot d'aquest de 9 quadros, doncs sembla que sigui més vorera. Evidentment, allò no se la pot considerar vorera perquè fa 60 centímetres i no compleix ni un mínim d'accessibilitat. Vorera ho és tot, per això es va fer en plataforma única. En aquí el sentit de pintar la zona d'asfalt amb topos de colors i amb fulles i de posar jardineres, entre altres perquè el vehicle se senti més cohibit al passar en aquesta zona i perquè el vianant se senti més segur d'ocupar l'espai que li pertoca, que és tot el carrer de forma accessible. S'ha explicat molt i sí que és veritat que costa d'atendre, per tant seguirem estudiant-ho les vegades que faci falta perquè el que es vol és que hi hagi més seguretat. Sí que és veritat també que ens ha arribat que les jardineres protegeixen les sortides de les cases perquè en aquest carrer tan estret i amb molta circulació de cotxes, a les 2 o 3 portes que hi ha en aquell punt, el fet que hi hagi una jardinera tens més protegit al moment de sortir, per tant també hi ha notes, malgrat no s'hagi entès, també hi ha elements positius. Tenim un servei d'assessorament en aquesta matèria, la policia hi és, els serveis territorials hi són i evidentment són solucions amb estudi però per donar-li l'ús que volem, és a dir, que el vianant hi tingui preferència allà i que ocupi tot el carrer, que el cotxe s'hi senti incòmode i que circuli a molt baixa velocitat. I si pot ser que només hi passin veïns o gent que ha de fer càrrega i descàrrega, perquè no és un eix principal. Aquest és l'objectiu i seguirem estudiant-ho i si hi ha d'haver-hi alguna modificació perquè no funciona, doncs es farà, però amb l'objectiu aquest. El que no farem és tornar enrere perquè els cotxes hi corrin més o perquè hi hagi més perill. Sempre serà l'objectiu d'aquesta línia. Per tant, ho estudiarem, però sobretot en aquesta línia. Molt bé, no sé si algú tenia alguna resposta pendent d'algun ple anterior. Bé, jo sí, jo tenia una resposta pendent al senyor Quesada referent al tema de les llaçades grogues i la seva correspondència amb la nostra ordenança de civisme i si també si els col·lectius o les persones que penjaven llaçades grogues havien demanat autorització a l'Ajuntament al respecte. Li hagués pogut contestar llavors, de fet no és que no em quedés amb ganes de fer-ho, però volia fer-ho ordenadament i volia fer havent llegit l'ordenança de civisme. L'ordenança de civisme aprovada pel Consell de la Vila inicialment el 2009, el maig del 2009, i després en aquest ple també per part del grup municipal socialista. Suposo que era un altre moment, o altres designis, o altres gurus en el seu grup municipal que tenien uns plantejos diferents als que avui els regeixen. Aquesta ordenança de civisme comença el preàmbul dient una societat no pot progressar sense estabilitat i cohesió, un entorn pacífic, calmat, generós i amb un clima de bona convivència garanteix el progrés individual i col·lectiu que tots volem per Cardedeu. I més endavant, diu en el mateix preàmbul, entenem doncs el civisme en el marc d'una societat diversa en la qual la noció de ciutadania és l'element identificador comú que genera sentiment de pertinença a col·lectivitat i, en conseqüència, l'acceptació de valors i normes de comportament comuns que faciliten la convivència. I entrant en l'apartat dispositiu, en la disposició general de l'article 3, diu el principi bàsic de la convivència ciutadana són el respecte i la solidaritat. Els principis bàsics de la convivència ciutadana són el respecte i la solidaritat. I ja entrant a determinar, intentant examinar si les llaçades grogues incompleixen algunes de les normes previstes, veig que les pintades, els escrits, les rascades, els gravats i els actes similars no autoritzats sobre qualsevol classe de béns queden prohibits. Jo no sé si les llaçades poden considerar-se pintades, escrits, rascades o gravats. I després diu queda prohibit qualsevol comportament que suposi un mal ús o generi embrutiment o danys en la via pública i en els seus elements estructurals. Sí que podríem pensar que pot ser un element o una definició jurídica indeterminada, parlar de què és el que considerem que genera un mal ús o genera embrutiment. Per mi les llaçades grogues no ho és. Podríem discutir-ho. Jo, per començar, ho faré d'una manera molt cursi, a risc que els meus companys que no saben, que no esperaven aquesta digressió, diguessin que podia trobar qualsevol cosa molt més trash per explicar-li, però ho faré molt senzill per començar. No sé si se sent prou bé, segurament que no. Ho faré molt curt, això. Tie a yellow ribbon round the oleola
Tree, de Tony Orlando. És una cançó real, que explica una història real sobre un convicte que passa 3 anys en una presó i al sortir de la presó aquest convicte pateix per si els de casa seva l'estan esperant. I identifica, i aquí neix, o aquí hi ha una simbologia urbana d'una tela groga lligada amb un roure a l'entrada de casa seva, i ell espera veure aquesta llaçada groga en el roure davant de casa seva. Tant és així que s'apropa amb autobús, així explica la cançó i la història real, s'apropa amb autobús i pateix per si trobarà la llaçada groga. Tant és així que no mira ell directament, sinó que fa mirar al conductor i li demana, sisplau, que miri a veure si veu la llaçada groga. La seva alegria és tal en veure que no hi ha una sola llaçada groga, sinó que n'hi ha centenars. I diu que és el que necessitava per alliberar-se. El convicte, per tant, no en veu una, sinó que en veu 100. Això és el mateix que passarà en aquest país quan els convictes surtin de presó, que no veuran una sola llaçada groga a casa seva, sinó que en veuran per centenars a Cardedeu i arreu del país. Però no vull deixar només amb aquest apunt. Li faré també un apunt històric. Senyor Hurtado, ja ho sé que la història també li farà mal, segurament, però a Felip V també li feia nosa al groc. A Felip V li feia nosa al groc. Les disputes entre les institucions catalanes ja discuteixen en el seu moment, també va arribar als colors, el blau dels Borbons i el groc de la Casa d'Àustria. Felip V, una vegada promeses les constitucions catalanes a les Corts de Barcelona el 1702, i a canvi de la qual cosa va manllevar alguna sèrie de donatius, va passar a incomplir tot allò que havia promès a les Corts catalanes i va marxar a fer la guerra de successió entre Borbons i aliats europeus. En veure passar per davant de Tortosa la flota del príncep Jordi de Darmstadt, el Consell de Cent va decidir fer costat als aliats i comença amb aquest posicionament un gran període de repressió i moltes detencions. El 23 d'abril, Sant Jordi, relacionat amb Jordi de Darmstadt, de 1705, va haver-hi una manifestació de protesta i repressió, tant per l'incompliment per part dels Borbons com pel fet que hagués marxat a fer la guerra de secessió i posicionant-se i manifestant-se clarament posicionament en favor dels aliats, de les tropes de Darmstadt i de Carles III. Durant aquestes manifestacions, els manifestants portaven una cinta groga lligada al seu barret. Felip V, amb una similitud amb el que està passant ara, ridículament va publicar un ban en el que determinava expressament castigant amb pena de mort a tots aquells que portessin llaçades grogues d'alguna manera i també els que parlessin d'un possible desembarcament de les tropes aliades, cosa que finalment es va produir davant del Besòs. Les execucions van sovintejar en aquell període, però m'estalvio el relat, sé que els podria enutjar, i a més seria especialment cruel, però la resistència va continuar. El mes d'octubre es van rendir les tropes de Felip V i van entregar capitulacions dient que es rendien i que marxaven de Barcelona. Però res deien aquestes capitulacions sobre què farien amb els presos, amb l'alliberament dels seus empresonats. Per terra, l'exèrcit filipista no podia sortir de Barcelona perquè estava rodejat tota Barcelona dels Miquelets, també el Vallès, també en aquesta zona. I se'ls va facilitar en pau sortir d'en vaixell, però els veïns van tenir el dubte que si se'ls deixava marxar per vaixell no s'emportessin també els presoners catalans, els barcelonins que estaven a les presons. I el 14 d'octubre va esclatar una gran revolta, repicaren les campanes de Santa Maria del Mar picant a sometent i es va aixecar tota la ciutat cridant fortament i es va entrar a totes les presons, es van alliberar els presos i abans que arribessin els aliats anglesos i holandesos, que van d'alguna manera quedar sorpresos de que en arribar a la ciutat ja havien fet els carrers nostres. L'endemà, en compliment de la guerra, en compliment del pacte, es va fer un passadís entre la muralla de Barcelona i la ciutat i es va deixar sortir l'exèrcit filipista, evidentment, entre gran cridòria i van marxar ben escridassats. El 1705, el color groc ja no va ser agradable per Felip V. La revolta groga va alliberar els presos d'estat i va permetre que Catalunya deixés de ser un lloc o un territori borbònic. En fi, que per tot, per la història i per la solidaritat que explicava inicialment,
permetrem la col·locació de cintes grogues sense demanar cap tipus d'autorització. Quin paperot han de fer vostès que tingueren un terrorista d'estat confés, com el senyor Barrionuevo, que va passar menys temps a la presó que els presoners que avui aquí també i constantment citem. Com no citar d'altres senyors X que fumen puro i viatgen en vaixell de luxe. Vostès fins i tot van votar en contra de l'apropament d'aquests presos a presons catalanes. Vostès que es fan treure el cartell que posa llibertat dels presos polítics d'aquest faristol en el que estan assentats. Quin motiu moral tenen per demanar la fiscalització d'aquest Ajuntament contra les llaçades grogues? I ara més que mai, després de la gran repressió davant els atacs a la llibertat d'expressió que durant aquesta setmana, per exemple, s'estan duent a terme. Molt poca motivació moral. No intentin mimetitzar-se de Ciudadanos ni del PP. El votant és intel·ligent i sap que en aquests casos acaben votant el genuí i no el sucedani, com ja els hi ha passat. I finalment no intentin continuar ulsteritzar aquest país. Som un poble combatiu però alegre i pacífic. De totes maneres, jo els regalo un premi de consolació. El país no aconseguiran ulsteritzar, però pel que fa a aquest alcalde, en la relació amb vostès, poden tenir ben clar que ja ho han aconseguit. Moltes gràcies. Senyor alcalde. Donem per finalitzat el ple. Deixa per al·lusions, sisplau. No hi ha hagut al·lusions, evidentment. Senyor alcalde, vostè encara no m'ha llegit a l'article que no s'exigeix que es demani llicència. Evidentment, donava resposta a una pregunta seva, per tant, alguna al·lusió havia de fer, perquè li estava contestant a vostè i al senyor Hurtado especialment també. Donem per conclòs el ple. El proper ple municipal se celebrarà dimecres en comptes de dijous, donat que el dijous serà dijous sant, previ a divendres, dia de festa, i per tant, per facilitar també a tothom, celebrarem el ple el dimecres. Moltes gràcies. Bona nit a tots.